una vegada més, benvolguts amics i companys. Una vegada més, l'associació Cap Vermell ha volgut reunir els seus lectors. En aquesta ocasió, per celebrar conjuntament 35 aniversari. La convidada permet, entre altres coses, gaudir de la companyia i d'una magnífica i completa exposició de la tasca desenvolupada en aquest llarg recorregut. Unes activitats de les quals molts de vosaltres vos hi sentireu partícips i protagonistes. L'exposició visualitza la nostra història, però en el fons no és més que un botó de mostra de com ha evolucionat la societat. Vàrem néixer el desembre de 1980, el dissabte de l'Esperança, quasi al mateix temps que la nostra democràcia. Aquella necessitat de modernitzar-se i d'acceptar reptes el duem a dins. I es feia amb més bona voluntat i il·lusió que preparació, amb més força i coratge que tal vegada intel·ligència. Als seus inicis, Cap Vermell s'imprimia al taller del convent de Petra. La màquina multicopista no emetia fotografies, per la qual cosa la part gràfica es cobrien dibuixos, però petar escompat de catarates i es cobrien dibuixos. Per a l'escriptura comptàvem amb una vella màquina d'escriure que ens permetia, que no permetia fer rectificacions. Resumint, era una feina lenta, artesanal i sense poder corregir. I a vegades mos criticaven, no hi podíem fer res. L'any 1983 incorporàrem a la revista les primeres fotografies. Eren de baixa qualitat i molt fosques. Tot i això, ens permeteren millorar les portades. En aquella època, en Joan Reis va fer unes magnífiques composicions combinant fotografies i dibuixos. L'any 1991 patirem una forta crisi. Estàvem uns mesos sense poder sortir. Hi havia esgotament i necessitàvem renovar-nos. Fins i tot publicàrem a la contraportada l'esquela de la defunció. No sé si ho recordeu. La incorporació d'una més jove generació, companys feiners i amb idees, va permetre enlairar una altra vegada la revista. Entre 1993 i 1997 va cuidar de l'impressió l'empresa Tirrena de Manacor. Seguia modernitzant-nos i millorant la qualitat del paper, cosa que va permetre les primeres fotografies en color. Després, durant 3 anys, imprimirem Blanc i Llis, una empresa que la regenera, i a la darrera etapa anàrem a Santa Margalida. L'edició de llibres començà prest, el gener de 1985, amb el Castell de Capdepera, i el 89, cas del meu germà, d'en Joan Roig. Posteriorment, vegué una etapa de col·laboració amb l'Ajuntament, el qual cuidava del finançament i nosaltres hi posàvem la feina. El 2008 començà una etapa nova on Cap Vermell de nou es va fer càrrec de l'edició, comptant amb l'ajuda sempre de l'Ajuntament. Un canvi que ha accelerat la publicació de llibres d'autors a gent resident de Capdepera, entre els quals hi ha en Jaume Fuster, en Aurelia Canan, en Felip Esteve, en Biel Mir, en Bertomeu Melis, en Climent Guerau, en Joana Colom, Pere Orpip, Daniel Bosch, Llorent Tos, Miquel Flaquer Dull, Joan Cavalcante, Jaume Miró i na Maria del Carme Fuster, si no em deix. L'any 2000 encetàrem la concessió del Premi Cap Vermell, una de les activitats de les quals estan més contents. El primer premi, el primer any, fou pel company i mestre de tots nosaltres, en Joan Reig. Amb els premis sempre hem volgut reconèixer la tasca individual i col·lectiva de la gent del poble, per la qual cosa sempre hem comptat amb el vot dels nostres lectors. Han rebut el premi el grup d'acció social, el centre cultural Banda de Música, Terra Roja, Cofreria de Pescadors, Cofreria de Sant Antoni, Voluntaris de la Creu Roja, l'Escolar, la Banda de Cornetes i Tambors, la Comissió del Rei, la Marana de Sallata, el grup de Ball de Botaires, Gavellins i Castell de Capdepera, i individualment, en Elena Gómez, en Bartomeu Balaguer, en Toni Prats, en Jaume Fuster, en Climent Guerau, en Gustavo, en Llorent Tous i en Pere Orpí. Una gent tant. De tots els actes han volgut deixar constància en aquesta exposició.
Un altre aspecte important ha estat la col·laboració amb el Premi Ploma de Ferro, que convoca l'Ajuntament des de l'any 1994. Durant anys, la nostra aportació va consistir en la publicació d'aquests treballs i actualment ajudam a subvencionar. El mateix any 2007 començàvem l'aventura del Cap Vermell Digital, una posada al dia del fet informatiu. Hem estat una de les primeres revistes illenques que han entrat en el món digital. Entre el 2007 i el 2008 hi hagué unes 3.000 entrades a les revistes digitals. Això vol dir que hem ampliat moltíssim la xarxa de lectors, avui en dia tenim unes entrades de 1.200 diàries, i també dels col·laboradors. Una gran passa cap a la democratització de la revista i de la informació. Immersos dins aquesta revolució tecnològica, no ens hem oblidat del paper. Per això, els darrers 7 anys han tret un anuari per recollir una selecció de les notícies, dels articles i de les activitats culturals que s'han desenvolupat en el poble. I ja no me'n queda més que convidar-vos a participar a Cap Vermell i dir que endavant Cap Vermell, i per molts anys. En Suso, vos cantarà dues cançons.